Bé, doncs, si us sembla, obrim aquest acte de presentació de l'obra Mots nous en català, publicada per l'editorial John Benjamins. I per mi, clar, com que formo part, diem, del grup que ha editat l'obra, em resulta, doncs, una mica violent parlar de l'obra i fer-ne una valoració. Per tant, com a presidenta només de la secció filològica i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, faré l'obertura d'aquest acte i donaré les paraules, remarcant almenys dues coses que a mi em semblen interessants. La primera, i aprofito l'ocasió, doncs, per saludar el secretari científic de l'Institut que es present a la sala, que aquesta obra és fruit d'un dels projectes finançats per l'Institut. I això és una cosa interessant, és a dir, que es faci una recerca i que aquesta recerca finalment qualli en una publicació, en una obra, que té, com heu pogut veure, i després em passarà algun exemplar, perquè no tenim exemplars per vendre, no tenim exemplars per vendre, però podeu veure que és una obra d'una certa envergadura i que a mi em sembla, des del meu punt de vista i com a membre de l'Institut, que fa l'honor del que és la convocatòria de projectes de l'Institut d'Estudis Catalans. I en segon lloc, jo em sembla que també hem de valorar el fet que sigui una obra no només en què han participat diverses persones, cadascú amb el seu tema, sinó que és fruit d'un treball col·lectiu. I això és un element important, és a dir, és un fruit d'un treball, fruit d'un treball d'una xarxa que té nodes en totes les parts del territori catalanoparlant. I la hipòtesi, i això us en parlaran una mica més els autors i una de les editores, en nom de les editores, l'obra pretén d'alguna manera mesurar, en el cas de la llengua catalana, el que s'ha fet per a llengües que són territorialment molt més esteses. D'aquí l'interès d'utilitzar una metodologia que normalment s'ha aplicat a llengües més potents des del punt de vista demogràfic i sobretot des del punt de vista de la seva extensió territorial. Això també s'ha fet per al català i ha donat uns resultats determinats. Jo, doncs, no dic res més en aquesta intervenció i em limito a presentar-vos l'acte en què intervindran primer la senyora Ona Domènech, professora de la Universitat Oberta de Catalunya, membre de l'Observatori de Neurologia i una de les editores del llibre, juntament amb Rosa Estopà i jo mateixa. Intervindrà a continuació el senyor Vicenç Martínez, que és director d'Invitra, del projecte Invitra, i que és qui realment ha fet possible que l'edició d'aquest llibre es fes en una editorial tan prestigiosa com John Benjamins. I després intervindran en nom dels autors tres persones que són prou conegudes, de professors d'universitats, de diferents universitats, que representen tres dels diferents nodes de la xarxa, n'hi ha molts d'altres, que són Joan Julià, de la Universitat de Lleida, Jordi Ginebra, de la Universitat Rovira i Virgili, de Tarragona, i Josep Martínez, de la Universitat d'Alacant. Si us sembla, doncs, comencem la part pròpiament substancial de l'acte, donant la paraula a Ona Domènech, en nom de les editores del volum. Molt bé. Moltes gràcies, Teresa. Doncs bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, vull agrair la vostra assistència a la presentació d'aquest llibre, que, com acaba de dir la Teresa, doncs, m'hem editat de manera conjunta amb ella mateixa, amb Rosa Estopà, i també amb el suport i la revisió final de Vicent Martínez, editor de la col·lecció Invitra, i que efectivament, doncs, bé, és una obra que és fruit d'un treball col·lectiu, i això, com també deia la Teresa, doncs, és important de remarcar, és el resultat del treball dut a terme al llarg de diversos anys per la xarxa NeoShoc, una xarxa d'observatoris de neurologia en llengua catalana, que bé, coordinada per l'Observatori de Neurologia de la Universitat Pompeu Fabra, que dirigeix de fa anys, doncs, la Teresa, va sorgir amb aquesta voluntat d'afegir aquesta part d'estudi contrastiu a la detecció, l'estudi i l'anàlisi de la neurologia lèxica en llengua catalana. Llavors, doncs,
Jo ara amb aquesta intervenció, que tampoc no em vull allargar gaire, i com deia la Teresa, que faig en nom doncs, de les editores de l'obra, el que us vull explicar breument és com ho hem fet, no? Quina metodologia de treball hem utilitzat els diversos autors d'aquesta obra conjunta per fer un estudi, una anàlisi sistemàtica, coherent i homogènia, perdó, de doncs, un conjunt de neologismes lèxics detectats en la premsa de diferents zones del territori catalanoparlant. Llavors això és el que ara us miraré d'explicar breument amb aquesta intervenció. De fet, el llibre recull els resultats de l'anàlisi d'unes 25.000 ocurrències neològiques fet això per un equip de persones força divers i nombrós, 10 acadèmics de 9 universitats diferents, i doncs bé, amb l'objectiu d'aquest estudi respon això als objectius últims que ens vam proposar quan es va crear aquesta xarxa NeoShock, no? Que era el de fer una anàlisi contrastiva, recollir d'una banda, no? Recollir, descriure, contribuir a la descripció de la neologia lèxica en llengua catalana i fer també una anàlisi contrastiva territorial que permetés posar a manifest les diferències i o les semblances dels neologismes que s'anaven recollint des dels diferents nodes de la xarxa. Llavors, com ho vam fer? No? Com hem dut a terme aquesta anàlisi? Quins criteris hem seguit? Quina metodologia hem seguit? Com ens hem distribuït la feina? Doncs clar, el primer que ens hem de preguntar és com hem detectat els neologismes, quin criteri, quin concepte de neologia lèxica hem fet servir. Quan parlem de neologismes o paraules noves, sempre hem de començar per definir això, perquè la novetat per si mateixa no existeix, sempre existeix per referència a alguna altra cosa. En aquest sentit, el criteri en què hem treballat a NeoShock és el criteri lexicogràfic, que és el mateix criteri que segueix des de fa anys l'Observatori de Neologia i que consisteix a considerar neològica qualsevol paraula que no apareix en un corpus lexicogràfic d'exclusió que prèviament doncs, s'ha determinat. En el cas de NeoShock, el corpus lexicogràfic d'exclusió per al català, que era la llengua de treball, doncs, va ser el mateix que seguia l'Observatori de Neologia, que és un corpus format per les obres de referència bàsiques de la llengua catalana, com són la segona edició del DIEC, el Gran Diccionari de la Llengua Catalana, l'Enciclopèdia Catalana, i la segona edició de la mateixa Gran Enciclopèdia Catalana. A més d'aquest corpus general d'exclusió, que és el corpus utilitzat, com us deia, habitualment a l'Observatori, a NeoShock també el que vam decidir és anotar amb una marca explícita el fet que els neologismes que poguéssim detectar apareguessin en una de les dues obres següents, o bé el Diccionari Català Valencià-Balear d'Alcover Moll, o bé el Vocabulari Específic Rossellonès amb traducció en francès i en català normatiu de Renat Botet. D'aquesta manera ens asseguràvem que no perdíem la informació sobre quines eren les paraules que, malgrat no ser els diccionaris generals, s'utilitzaven molt en una varietat determinada, però alhora deixàvem constància del fet que ja estaven documentades en obres lexicogràfiques dialectals i que, per tant, aquelles paraules doncs, no tenien la mateixa consideració de novetat, no?, que les altres en el si d'aquella varietat on s'havien recollit. Això pel que fa breument al criteri de neurologicitat o a la consideració de neurologisme en què hem treballat. Però també quines fonts, en quins textos hem buscat aquests neurologismes que després hem analitzat i estudiat. Doncs hem seguit també en aquest sentit la línia de treball de l'Observatori i hem buidat textos procedents de la premsa de gran difusió, concretament de la premsa que s'ha dit en cada una de les zones de cada node de la xarxa. D'aquesta manera hem pogut treballar les cinc modalitats dialectals territorials bàsiques que estableix el mateix Institut d'Estudis Catalans quan fa referència a l'estàndard, que són el baleàric, el septentrional, el valencià, el nord-occidental i el central. Per tant,
Cada node ha buidat textos procedents de la seva zona. Sempre que ens ha estat possible, hem prioritzat la selecció de periòdics, de premsa diària. De vegades, però, hem hagut d'afegir revistes perquè no n'hi havia, hi havia zones on no hi havia prou premsa per trobar un volum adequat de neologismes. I també hem intentat sempre treballar en publicacions que tinguessin una edició en línia, perquè això ens facilitava el buidatge automàtic o semiautomàtic dels textos. Llavors, a tall d'exemple, us esmento algunes de les publicacions que han buidat els diferents nodes, que són la, és a dir, amb aquest buidatge hem obtingut les dades objecte de l'anàlisi que avui us presentem. El node d'Alacant, per exemple, doncs, ha buidat, ha utilitzat doncs, l'informatiu, pàgina 26, el temps, de vegades hi ha premsa que només existeix en versió digital, que també és molt útil. Andorra, per exemple, el diari Bon Dia Andorra, el diari d'Andorra, el periòdic d'Andorra. A Girona, el diari de Girona, el punt digital. A les Illes Balears, el diari de Balears. A Tarragona, el diari de Tarragona, l'Ebre Digital, etc. A Perpinyà, per exemple, a Nova Perpinyà costava més, ha costat més trobar publicacions en línia i de premsa diària, s'ha hagut de partir molt del paper i de publicacions més de tipus revistes, com La Clau, El Fissó, etc. Llavors, el nombre d'exemplars buidats, tampoc no tenim un nombre determinat. Nosaltres aquest estudi l'hem fet a partir del buidatge de 3 anys, 2008, 2009, 2010, d'exemplars de la premsa diària d'aquestes zones d'aquests anys. El que vam establir, vam fixar no un nombre d'exemplars concret per cada node, sinó que cada node arribés a un mínim de 1.000 neologismes diferents anuals per poder tenir un volum més o menys adequat de dades per analitzar. Perquè el nombre d'exemplars, doncs, de vegades un exemplar pot tenir molta quantitat de neologia i en un altre en detectes molt poc, etc. El que sí que vam acordar és que sempre es buidarien com a mínim les edicions d'uns mateixos dies mensuals, el 5, el 15 i el 25 de cada mes, per contribuir a tenir unes dades més homogènies. Perquè de vegades, ja ho sabeu, segons doncs, què és notícia en un moment determinat, doncs, la creació neològica augmenta i llavors assegurava més l'homogeneïtat. Bé, miro d'anar més de pressa perquè si no m'allargaré molt. A partir d'aquestes dades, amb les eines també que l'Observatori de Neologia ens va facilitar, que és una plataforma de treball en línia que utilitzem de manera integrada amb un buscador, un cercador de neologia que ens permet que almenys la neologia formal la puguem buidar automàticament. Després hem hagut de fer buidatge manual per detectar l'analogia semàntica i sintagmàtica. Doncs, bé, a partir d'aquestes dades, el que vam fer és decidir doncs, analitzar-les distribuint-les per la tipologia pel tipus de neologismes que havíem anat detectant i recollint. Per tant, cada node el que va fer ha estat encarregar-se de la descripció quantitativa i qualitativa i de l'anàlisi territorial contrastiva de tots els neologismes d'un determinat tipus recollits per NeoShock durant aquests 3 anys. Per això el llibre que avui us presentem s'estructura en 7 capítols, cadascun dels quals correspon a l'anàlisi d'un d'aquests tipus de neologismes. El capítol 1 doncs, tracta els neologismes prefixats, el capítol 2 els sufixats, el 3 la composició culta, el 4 la composició patrimonial i la sintagmació, el 5 els manlleus del castellà, el 6 els manlleus de l'anglès, el 7 la truncació i el 8 els neologismes semàntics. I finalment, a banda d'aquests capítols, doncs el volum es clou amb dos annexos relatius a que contenen les dades objectes d'aquest anàlisi. El primer annex recull els exemples de neologismes citats en cadascun dels capítols precedents. I el segon annex inclou una mostra de les dades que hem anat recollint que ens permet fer-nos una idea de les singularitats de les formes detectades i trobar exemples concrets de la variació neològica diatòpica que hem recollit.
Per exemple, en aquest segon ànex hi ha una llista que recull els neologismes més freqüents que trobem a totes les zones, a tots els nodes, com aerolínia, interanual, vivenda, ecosocialista, anticrisi, eurozona o bloc. Una altra llista, en canvi, mostra una selecció de neologismes que s'han detectat únicament en una de les zones. Hi ha neologismes que només es detecten en una zona i que també són molt curiosos. Per exemple, blaver o valencianitzar només s'ha detectat al Nou d'Alacant, a la premsa valenciana, o autobuser, perroflauta, megacapital a Barcelona, o agroturisme i cavallista a Mallorca, bressola a Perpinyà, etc. Llavors, en relació amb aquests annexos, també vull aprofitar l'ocasió per agrair públicament en nom de les editores i també dels autors del volum la col·laboració i el suport que vam tenir per elaborar les llistes d'Alba Coll, becària del projecte, que va col·laborar amb nosaltres estretament. I bé, no m'allargo més perquè hi ha moltes paraules per donar. Jo em sembla que una mica el que volia era fer-vos això, un esquema de què volíem fer amb el llibre, de quines dades havíem partit, d'on les hem tret i com les hem treballat, ja us ho he dit. I en definitiva, doncs bé, hem pogut detectar alguns contrastos territorials interessants i considerem això que la continuïtat del projecte té interès, no? Perquè només si podem continuar doncs, analitzant aquesta analogia de diferents territoris, realment podrem arribar a escatir-ne de manera una mica en fonament doncs, la motivació, no? Que fins ara el que podem fer és apuntar, bàsicament. I moltes gràcies, acabo aquí. Bé, doncs, si us sembla, passem ara la paraula a Vicenç Martínez, que és el director del projecte Ivitra i el director de la col·lecció d'Ivitra amb John Benjamins. Moltíssimes gràcies, molt bona vesprada. Senyora presidenta de la secció filològica, ha dit vostè que hi ha el secretari científic de l'IEC, també, autoritats acadèmiques, professors, investigadors, amics, col·legues, amigues. La veritat és que us expresse el meu goig, no?, per poder ser ara sí, senzillament, acompanyant un acte, perquè acompanyi, són companys de faena i sobretot perquè hem contribuït a donar un continent a uns continguts que eren, són i seran scripta manent excel·lents. La veritat és que són excel·lents. Allà ara es parla molt d'excel·lència i no tot el món és orégano, diuen en castellà. Hi havia un programa que deia una altra paraula. En aquest cas, els continguts que tenen en aquest llibre, que és fruit de la recerca de la més alta volada, de la reflexió més intensa i que complix, crec, que totes les característiques que haurien de tenir des de sempre tota recerca i que la veritat és que en el nostre maltractat camp de les humanitats, de la filologia i de la catalana, filologia, humanitats, filologia i catalana, imagineu-vos si estem condicionats, ja fa, jo diria que un segle que es fa, dos realment, que és treballar bé i a fi de bé. La veritat és que col·laborar amb l'IULA, la Pompeu Fabra, concretament amb el BRAGAT, en el millor de sentits, grup d'investigació del Neoxoc, col·laborar per un altre costat amb l'Institut d'Estudis Catalans, és per a l'Institut Superior d'Investigació Cooperativa Ivitra un motiu d'agraïment per part nostra. Jo ho dic així. A més, mireu, des de l'any 2001 tenim un conveni amb l'IULA, a més promogut, i això a nosaltres ens honra moltíssim perquè ara presideix aquesta mesa i presideix l'Institut, la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, la professora Maria Teresa Cabré. Des del 2003 tenim també un conveni amb l'Institut
d'Estudis Catalans i formen part de la xarxa d'institucions amb les que tenim conveni, l'ISIC i Vitra. Però aquests dos, per ser els primers, i no només per ser els primers, són especialment estratègics per nosaltres. Amb l'IULA, que ara ha donat lloc a aquest projecte, el projecte que va donar lloc, que ha donat lloc a aquest llibre, per un costat, i per un altre costat amb l'Institut d'Estudis Catalans, que és la institució de referència per a la llengua catalana. No dic la màxima, sinó que dic que és la institució. Per un altre costat, és vocació nostra, des del punt de vista de l'IVITRA, dels 167 investigadors que conformem l'IVITRA, de les 33 universitats i institucions superiors que en formen part en 20 països, senzillament contribuir a que amb poca gent, però amb molta gent i molt de forment, argent, forment i gent són els tres termes que Tirant lo Blanc va dir que feia falta per guanyar la guerra, amb molt poc argent, però amb, són pocs també de gent, però amb molt de forment i molt de trellat, poder senzillament vèncer totes les dificultats. Totes. Si no han pogut a nosaltres, senzillament perquè estem organitzats, malgrat tot. Yeah? Malgrat tot. Però miren vostès, a més, que amb molt poc argent, amb molt de forment i amb gent que treballa de manera excel·lent, el que menys treballa és qui s'està parlant, podem complir una munió de forces i d'esforços que ara ens ha donat aquest llibre, però que justament en el, jo diria, temple en el qual som ara, crec que són vostès, sou vosaltres, ben sabedors de com heu treballat, es treballa i sou el model per continuar treballant amb aquestes i altres investigacions. Per tant, des de l'ISIC i Vitra no fem més que seguir l'exemple dels mestres i facilitar allò que tant ens dificulten les institucions alienes i moltes voltes les dificultats internes. Unió de forces i d'esforços. Però per un altre costat hi ha una reticulació, jo diria una rabiosa i roent reticulació, perquè això és el que ens fa que estiguem engranats, si es pogués dir en aquest sentit, formant part d'un engranatge que crec que almenys així tenim una mostra, i a més en la institució que ara ens acull també, dona magnífics resultats. Això, a més, ens produeix i ens porta cap a una vocacional i, a més, un objectiu estratègic que tenim, que és la internacionalització. Són moltes universitats, ja us he dit, molts països, però és que, a més, la transferència de resultats d'investigació d'aquesta investigació i de la investigació que fem en el conjunt d'IVITRA i la feta, en aquest cas, pel projecte Sobirà, que és el NeoShock, a més, amb col·laboració de l'Institut d'Estudis Catalans, com molt bé ha remarcat la professora Cabré, es produeix la transferència, amb una editorial que no els l'he de presentar, tots hem après amb aquests llibres de l'editorial John Benjamins, que ens van concedir una col·lecció, en aquest cas també sobirana, i que porta el nom no proposat pel qui els parla, sinó per la mateixa editorial IVITRA, Research in Linguistics and Literature, en el qual la llengua catalana no és cap problema. No és cap problema. L'única cosa que ens han demanat sempre és que allò que no estigui escrit en anglès que tinga extended abstracts en anglès. Només ens han demanat això. I això ens convé, senzillament perquè molts més que potser no saben que saben català o que entenen el català, perquè hi ha molts romanistes, molts hispanistes i molts lingüistes que sí que entenen fàcilment el català, sí, senzillament se'ls presenta de manera adequada, prestigiosa, amb continguts excel·lents, ho llegeixen, ho coneixen i ens coneixen. I la veritat que qui ens coneix repeteix. No és perquè siguem excel·lents, sinó perquè allò que fem sí que ho és. Quan dic fem, no ho dic jo, sinó pel que jo faig, sinó el que fem en la munió, a més, en la congregació de persones que som assimilats. Per tant, el meu mèrit és senzillament poder estar ara així, d'espectador, jo diria expectant
i esperançat perquè puguem tenir del grup del Neoxoc properíssimament un altre llibre. Un altre llibre. I senzillament haver donat la possibilitat i haver contribuït a senzillament que la faena de molts, en aquest cas ja no són poca gent, sinó de molts, i el grup de què heu participat, que participeu i que participareu en el xoc, és important, en nombre, molt bo, i els resultats que feu són magnífics, magnífics. Senzillament es tracta de continuar a anar fent. Per part nostra tindreu absolutament totes les facilitats possibles i més. És més, ara aquest llibre, que va aparèixer a finals de l'any passat, estava anunciat 7 mesos abans que seria available, que estaria disponible en un mes determinat, cap a l'octubre, cap al novembre. Des de març ja tenia signatura assignada en 180 universitats dels Estats Units. I encara no estava disponible. Ara ja ho està. I està ja en signatura assignada en moltes més universitats. No, el nostre regne no és d'aquest món, vull dir, no és que s'hagi de vendre en els quioscs, tant de bo. De fet, no serien massa normals si un llibre de neologia es vengués en els quioscs. Bé, meravellós, fora el cas. Però almenys en determinats llocs convé que la recerca que fan els investigadors de filologia catalana, de lingüística, de les diverses disciplines i de les diverses formacions de partença que té cadascun dels, en aquest cas, professors, que heu investigadors, becaris, etc., que heu participat en aquest llibre, siga conegut arreu, per allò que us he dit. Qui ens coneix, repeteix, de veres. I veuen que senzillament, escolta, que treballem no només tan bé, i no és un pecat de supèrbia, no només treballem tan bé, treballem millor que els altres. Treballeu millor que els altres. Per què? Perquè treballem honradament i malgrat tantes dificultats. Podria citar herois mitològics de la mitologia, pense en Aquiles, però va morir. Pense en Alexandre el Gran, però va morir jove. Són senzillament, pensem només en persones normals, reals, d'un país normal i real del qual formem part i del qual nosaltres només som una filologia, la catalana. Bé, dit això, jo crec que el millor que faria és callar i que parlaren els altres il·lustres oradors que la presidenta de la mesa té previst que facin ús de la paraula. Només vull reiterar el meu agraïment a la munió d'institucions que ve amb la concessió dels projectes d'investigació per un costat, amb l'acollença del desenvolupament de les tasques d'investigació per un altre, a l'editorial també, que ha donat també les facilitats, i a tots vosaltres que no només comprareu el llibre, no es tracta d'això, sinó que aplicareu, aplicarem i continuarem fent el mateix, o fins i tot millor, si poguera ser, encara, procés i mètode científic de treball. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Vicent, per aquestes paraules, i ara parlaran tres dels autors que han fet un capítol o que han contribuït en algun dels capítols del llibre. I havíem preparat, com que no cabíem tots a la taula, hem pensat que podíeu parlar des del faristol, però si voleu que posem una cadira i us voleu asseure, sí? Doncs el primer que intervé serà Josep Martínez, professor de la Universitat d'Alacant i membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies per ser així. I vull començar donant les gràcies perquè les organitzadores d'aquest acte em permeten de prendre la paraula. A més, algú ha dit que és un moment de joia. La veritat és que publicar un llibre i donar a conèixer el coneixement hauria de ser un motiu de joia per a una societat com la nostra, i em sembla que ho és. La meua intervenció està justificada en la mesura que ens trobem en aquesta casa. Tinc l'honor de pertànyer a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans,
i perquè em va tocar coordinar el node, dèiem, el node d'Alacant, que al seu torn feia el despullament de les obres objecte d'estudi del català, m'agrada dir-ho així, el català del País Valencià. Així vull regraciar l'ajuda incondicional, el treball fidel, la intel·ligència d'Andreu Sentí, que deu ser per algun racó. En aquell moment, no el veig ara, jo, en aquell moment el becari del nostre departament, que estava fent una tesi fantàstica sobre les perifèries modals, tot sigui dit, i a més dins de la seva feina doncs, el vam engrescar perquè dugués la part dura de la recaptació dels materials. Després, si veieu, a nosaltres ens va correspondre de treballar els... Em sentiu bé, perquè això, no puc pujar-ho. Ens va correspondre estudiar una parcel·la molt interessant, i són els mots composts, i finalment és ell qui molt meritoriament signa el seu treball excel·lent. Ja t'ha vist allà. Dit això, ho dic perquè jo més que autor directe, jo us dic que he estat fent la coordinació i més o menys vam comentar coses a l'entorn de l'article, voldria posar l'atenció sobre una cosa que hi ha. Em sembla que alguna cosa n'heu dit, però jo portaré el meu molí. Jo em dedique a una cosa que d'entrada, de vell principi, semblaria estranya, respecte o antitètica respecte a l'analogia. Jo faig història de la llengua, em dedique a la diacronia, em dedique al canvi, a l'estudi del canvi diacrònic, especialment lexicosemàntic. Aparentment, neologia i estudi de la història de la llengua sembla que són coses antitètiques, i no ho són la mateixa cosa. La neologia és la constatació que la llengua està canviant, no? I està canviant constantment. A classe suposa que aquest símil no deu ser original meu, però sol posar aquest símil, no? És com el cicle geològic, no? La constant renovació de la llengua. En realitat, sí, és la llengua qui renova, però en realitat qui provoca el canvi són les necessitats comunicatives, cognitives, socials dels parlants. No m'agrada la metàfora, aquelles metàfores biològiques aplicades a la llengua, perquè ens fan veure el món d'una manera que no és exactament la que toca. Bé, aquest treball ens permet veure, entre altres coses, aquest fantàstic llibre, ens permet veure, entre altres coses, una cosa que ens genera molta curiositat. El català crea, és a dir, o més ben dit, els catalanoparlants creem. Jo no ho sé, llegiu el llibre i ho descobrireu, així faig una mica de publicitat, però això és una qüestió tremendament important, perquè si ens remuntéssim als orígens de la llengua, nosaltres parlem català perquè diem cadira i hi ha altres que diuen silla, i això va seguir un procés de generació molt semblant a qualsevol dels neologismes que s'han vist així. És a dir, els mots que ara tenim com a corrents han estat neologismes, això que si diem són obvietats, però probablement paga la pena que els aturem una estoneta a veure-ho. No és una col·lecció de curiositats, estem parlant de la perpetuació de l'idioma, és a dir, la perpetuació de la cultura catalana al capdavall. La cosa és molt més complexa, no sé si és molt més complexa, perquè els romans ja van fer una primera mundialització, una primera globalització, però la cosa és més complexa en la situació actual, en què la mundialització realment és mundial, no? En què hi ha la gran cultura, el Big Brother real, que és l'anglès i la cultura anglosaxona, i els altres que anem fent el que podem, i damunt nosaltres som satèl·lits d'una altra cultura més o menys gran, però que la tenim a la vora, per damunt o per davall, mireu-ho com vulgueu. Aleshores, llibres com aquests em sembla que són fonamentals per poder entendre això. Quina és la perspectiva de futur? Per tant, així hi ha també un component de tipus sociolingüístic, però és que, clar, la lingüística, almenys que jo predico últimament, ho abasta tot. No? La semàntica diacrònica acaba convertint-se també en pragmàtica i acaba convertint-se també en sociolingüística, perquè és en situacions de comunicació, en el context sociolingüístic, on ens juguem les garrofes. Actualment estem jugant les garrofes en molts àmbits. Així, el Principat, els catalans del Principat, esteu llançant-vos molt de pressa i teniu moltes més possibilitats que els catalans més meridionals, no? Però no sols ens juguem les garrofes en l'àmbit polític, també ens juguem en la comunicació quotidiana. Aquest treball, perquè per captar les dades d'alguna manera s'ha de fer, ja és prou tenir llistes infinites de milers de paraules i haver-les d'analitzar, es va recórrer a la premsa. Ja sé que la creativitat lèxica, lèxico-semàntica, no sols és a la premsa, és en la conversa quotidiana i probablement és on hi ha les perles més interessants, però és de mal captar això. Aleshores es va recórrer, amb bon seny al meu parer, i en uns mitjans, en unes eines realment interessants, a la captació del què ocorria en la premsa. No destriparé
sorpreses, perquè això ho trobareu al llibre i els col·legues que parlaran després suposa que us posaran exemples directes més interessants. El gran valor d'aquest llibre és presentar-nos una anàlisi científica de quina és la capacitat de creació de neologismes dels catalanoparlants en l'àmbit concret de la premsa digital, però és un àmbit em sembla que realment important. No? Aquestes dades que han estat captades en el nostre projecte permetran en un futur fer moltes coses, a mesura que anirà passant el temps, perquè aquesta noció d'observatori, jo recordo la primera vegada que vaig sentir aquesta paraula aplicada a l'observatori, caram, això de l'observatori, Però clar, ara ho veig i dic, és una metàfora fantàstica, és veritat, hem d'observar quin és el procés de canvi i podem arribar a observar-lo, com diuen ara, no? en temps real, com estan generant-se els mots. No? Hi ha una qüestió de fons que ja ha estat explicada i és a l'entorn del concepte de neologisme, que és un concepte, si en dieu relliscós, nosaltres en diem esverós i a les Illes Balears ho diuen, com ho deia la llengua antiga, i diuen llenegós, no? O alguna cosa així. No? És un concepte que se'ns esmuny, perquè clar, algun punt de referència hem de prendre per a marcar que això és un neologisme. No? Inevitablement és el passat, perquè sempre són elements de diccionari, és la normativa, i ara que anomena la normativa, entra en l'altre àmbit, perquè mireu en quina casa ens trobem. No? Treballs d'aquesta mena són fonamentals per veure el procés constant de construcció de la normativa. Quan tindrem la normativa acabada? Probablement mai, mentre continuarem parlant català, caldrà necessitat d'ajustar sempre el model normatiu perquè la llengua estarà sempre en procés de canvi i transformació. Aquesta mena de treballs ens permet constatar quines són les tendències, quins són els mots nous i ens posa en situació de... ens fa parar i ens fa pensar. Què fem en aquesta paraula? La incorporem o no la incorporem al model normatiu que es materialitza, es cristal·litza en el diccionari? Treballs com aquestes ens forneixen... llistes de candidats i aquesta institució potser en algun moment ha de mirar cap a aquests treballs per a tenir els materials a la mà. I em sembla que he superat ja el temps, veritat? Doncs el millor que puc fer és callar. Ja sé que vos he portat al meu àmbit, a l'estudi, a la qüestió diacrònica, però em sembla que és inevitable quan un parla de neologia lexicosemàntica. Inevitablement una paraula és nova perquè no hi era, per tant, el punt de comparança és en el passat. I insistís que es tracta no solament de veure si el català està actuant creativament, sinó si els catalanoparlants estem posant els mitjans perquè aquest idioma continuï sent un idioma diferent dels altres idiomes, i amb personalitat. Molt bé, moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Jordi Ginebra, autor també professor de la Universitat Rovira i Virgili. L'objectiu del projecte, com s'ha dit, era investigar si la neologia catalana té tendències territorials. Jo crec que el llibre i la recerca ha donat com a fruit moltes altres coses, però això ja us ho he explicat en part el Josep, en part l'Ona i en part, amb una mica més de detall, us ho explicarà el Joan Julià. Jo, en canvi, em centraré justament en aquest primer objectiu, no? Que és el de la variació territorial. No? I suposo que ara mateix, a veure que miro el rellotge perquè no m'he de passar, ara mateix alguns de vosaltres ja esteu pensant, bé, i què? No? Hi ha variació o no hi ha variació? No? Hi ha tendències diferents o no hi ha tendències diferents en els territoris que hem analitzat? Bé, la resposta és que jo distingiria dues vessants. No? La primera seria la dels procediments. I, és a dir, prefixació, sufixació, neologia lèxica, etc. I dins d'això els formants que serveixen pels procediments, és a dir, els diferents tipus de prefixos, etc. Llavors, en relació amb això, el conjunt es presenta harmònic, és a dir, no hi ha contrastos forts, però hi ha contrastos. Per exemple, no els diré tots perquè no tinc temps, no? Per exemple, el node de Girona ha detectat que la premsa de Girona es recorre molt menys a la prefixació que en el conjunt dels... o molt menys, no sé si és molt menys o menys, però és notable que en el conjunt dels en el conjunt del territori. No? Ara per ara,
aquest és un contrast, n'hi ha d'altres. Ara, ni per aquest ni per cap altre, ara per ara no tenim cap explicació. A veure, l'explicació pot venir del fet que potser encara hem recollit poques dades. Encara que n'hem recollit moltes, abans hem parlat de 20.000, són 15, el total són neologismes diferents, són 15.000 neologismes, és a dir, és una quantitat molt gran. Però encara potser són pocs per un estudi com el que volem fer. Perquè, de fet, els nodes que han recollit més dades són els que tendeixen a la homogeneïtzació, és a dir, a donar uns resultats que s'acorden amb el conjunt, que l'altra també és en part lògic. No? Aquest seria una possible causa, no? Que falten dades. No? L'altra seria que hi pot haver, de vegades, especificitats en el filtratge de les dades. És a dir, com us ha explicat l'Ona, el mètode de recollida és automàtic, però de fet és semiautomàtic, perquè després intervé el lingüista, aquí hi pot haver, de vegades, diferències no volgudes en l'aplicació dels criteris que es viatgen. Una tercera possibilitat és que realment hi hagi tendències diferents. És a dir, podria ser que els de Girona tinguin algun problema amb la prefixació, no? No ho sabem. Però, en qualsevol cas, el que vull dir és que això ho sabrem. És a dir, no es tracta d'especular. Jo he fet una especulació, però aquesta especulació es podrà comprovar si tenim més dades. És a dir, això es podrà comprovar empíricament. No? És a dir, és una qüestió merament empírica i, per tant, aprofito, diguéssim que tinc aquests 5 minuts de faristol per fer un, diguem-ne, un clam, si es vol, abstracte, però doncs, a les autoritats mundials i locals que tenen a veure amb el finançament de la recerca, doncs que ajudin, perquè això no és que valgui molts calés, però val calés. És a dir, nosaltres no necessitem molts calés per fer la nostra recerca, però sí que necessitem calés. Per tant, jo... Bé, em queda un minut. Deia que al començament, ara no us deuen recordar que hi havia dos aspectes. Un era els procediments i l'altre són els resultats. Què vull dir els resultats? Les paraules concretes que sorgeixen. És a dir, i aquí sí que hi ha més contrastos en dos sentits, també. Un és més lògic, que té a veure amb el que deia l'Ona, és a dir, hi ha bases diferents en cada territori que donen lloc a paraules diferents. És a dir, les paraules resultants són diferents en part per les particularitats, diguem-ne, culturals, històriques, polítiques de cada territori. Això era previsible, abans l'Ona ja n'ha dit unes quantes, però o sigui, el camp, ja que jo pertanyo a la cèl·lula que ha treballat la premsa del Camp de Tarragona, al Camp de Tarragona tenim castellitis, que és la passió pels castells, que és una realitat cultural molt arrelada al nostre territori, o Calçotaire, o Emi Delta, o Juanchi, que és un tipus de cultura promoguda per una agrupació que es deia Cori, que es va presentar a les eleccions municipals de Reus l'any 2007, no? I es deien la cultura Juanchi, el juanchisme, que és una cosa molt interessant també. Bé, aquestes, dic, són uns resultats que eren previsibles i són interessants. No? Hi ha una altra part que és la següent, que també l'Ona també s'ha referit breument. Hi ha una gran quantitat de neologismes que no tenen, diguem-ne, pàtina territorial, no tenen, i que en canvi només han estat recollits amb un o dos dels nodes. I això en diem àpex. No? És a dir, hi ha el nombre d'àpex ha resultat molt elevat. No? I ara per ara tampoc tenim una explicació per això. És a dir, tenim explicació per al perquè us he dit abans, no? Saber que, home, però no tenim una explicació. Perquè neologismes que en principi esperíem haver trobat en tots els nodes, en una part, només els hem trobat en un. No? No tenim explicació. I quan no tenim explicació, el que hem de fer és buscar-la. No? I la busquem doncs, continuant la recerca. I amb això acabo. No? Encara que pot semblar molt orientat als nostres propòsits, però ja penso que d'una banda, efectivament, aquest treball ens ha satisfet molt els qui l'hem fet. L'aspecte aquest de la col·laboració crec que ha estat molt interessant, no? Perquè la gent no hem treballat amb les dades que havíem recollit cada node. Hem recollit cada node les seves dades i després en cada recurs un treballava amb les dades de tots. Aquest trenatge crec que ha estat molt interessant i molt profitós. Acabo això que deia, que aquesta recerca s'ha de continuar. Gràcies. Gràcies.
Bé, i ara donem la paraula al senyor Joan Julià, també autor del llibre i professor de la Universitat de Lleida. Bé, bona nit a tothom. Jo per variar, passant les diapositives. Agraeixo la col·laboració de la coautora de l'article en qüestió, de l'Imma Creus, que m'anirà fent passar les diapositives. No és fàcil demostrar com hem treballat. Més que treballat, hem pencat, això us ho asseguro. I per sintetitzar-ho, jo soc incapaç de fer-ho només amb paraules, sinó que necessito imatges gràfiques. Bé, a banda del que s'acaba de dir, en la meva intervenció voldria incidir en altres components de l'estudi i presentar-ne breument quines han estat les tendències detectades. Em refereixo al fet que, en primer lloc, l'anàlisi formal de les dades permet establir quins són els processos formatius més productius i les tendències d'ús dels parlants, que en aquest cas es manifesten en el nivell escrit. En segon lloc, la tasca d'estudi al nostre banc de dades ens ha obligat a aplicar una metodologia d'anàlisi que pot ser útil per a la lexicologia tant en el seu vessant més aplicat com en el teòric. En tercer lloc, els resultats obtinguts considerem que poden contribuir a ampliar i o modificar les obres lexicogràfiques de referència de què disposem en català i, en definitiva, a actualitzar els usos dels nous mots que utilitzarem a la nostra llengua. Em centraré, doncs, sobretot a analitzar quins resultats s'han obtingut segons la diferent proposta classificatòria dels neologismes que ja s'ha concretat anteriorment, tot fent-ne una valoració quantitativa i qualitativa i a definir amb més precisió alguna de les aportacions que acabo d'esmentar. Els neologismes formats per derivació, és a dir, sufixació i prefixació, en aquest ordre, són els més habituals. Si parlem en termes de recurrència, en 5 dels 100 nodes, la prefixació i la sufixació es reparteixen la primera i la segona posició. En termes generals, segueixen en grau de productivitat els manlleus de l'anglès i els formats per composició culta. Si ens fixem en la categoria formal de les unitats neològiques, s'observa un clar predomini de noms, probablement en masculí, seguit per adjectius i verbs, normalment transitius. Hem recollit també adverbis, algun pronom i alguna interjecció, però en proporcions percentuals gens significatives. Com es pot veure a la taula, on hem reflectit els processos formatius dels quals disposàvem de valors exactes, hi ha algunes diferències segons el tipus de neologisme, com ara la davallada d'adjectius que es produeix en els neologismes per manlleu del castellà o en els semàntics. Fixem-nos ara en els resultats segons la tipologia establerta. Comencem per la prefixació. La primera constatació que cal fer és que en termes de productivitat general, el prefix més recollit és anti, destacat, com veieu, entre la resta dels 10 prefixos més habituals. Quant a les tendències d'ús, hem comprovat que fins al lloc 34 de l'escala general de productivitat, pràcticament tots els prefixos són transversals, és a dir, que apareixen en tots els nodes amb excepcions comptades. Pel que fa a les dades més concretes, és interessant constatar que en prefixos que poden usar-se amb el mateix significat s'estableixen també diferents graus de productivitat. Multi és més productiu que poli i pluri, super més que sobre, semi més que quasi. Igualment, podem constatar alguna tendència innovadora que invalidaria una idea priorística. No té una productivitat mitjana, no pas baixa, com se sol pensar, i en canvi A disminueix en capacitat productiva. En la sufixació, en termes de productivitat, se situarien al capdavall de la classificació er, era, ista, aquest és el més productiu de tots els nodes. La majoria dels sufixos són patrimonials i de tipus lèxic,
però n'hi ha alguns de cultes, com ara llac, llaca, guirutut. També, en general, la majoria són propis del català i només 9 dels 69 detectats procedeixen d'altres llengües, com ara del castellà i de l'anglès, bàsicament. Finalment, destacaria la varietat detectada en algunes unitats, botellón, botelló, botellada, botellot, que és un aspecte que cal tenir en compte a l'hora de prioritzar una forma sobre l'altra. Passem a la composició culta. Els resultats obtinguts permeten afirmar que la composició culta estricta és poc usual en neologia, almenys en els registres dels mitjans. En canvi, els neologismes amb un formant culte i un mot patrimonial són abundants. En aquest cas, són més freqüents els formats per prefixació. Tal com es pot veure a la taula, el prefix més habitual és auto, amb una distància percentual important en relació amb els altres de la llista. Quant a les tendències d'ús, destacaríem els casos de polisèmia d'alguns prefixos, tele, foto, ràdio, i canvis de significat que s'han produït en algun dels formants cultes. Un exemple seria el cas d'esfera, conjunt de blocs relacionats, significat que es va estendre quan van començar a popularitzar-se els blocs i que ha generat neologismes com blogosfera, blocosfera o catosfera. Ha perdut, doncs, el significat originari d'esfera, com podem trobar atmosfera, biosfera. Complementàriament, hem utilitzat també la composició patrimonial o pròpia i la sintagmació. La primera supera percentualment la segona. En els dos casos, la majoria de neologismes són nominals, amb estructures constitutives diferents, però destacaríem la capacitat generativa de verbs, normalment amb sentit metafòric, en el cas de les unitats sigmàtiques. Els resultats obtinguts també ens duen a la conclusió que hi ha una tendència a abandonar els tipus de composició més genuïns. Els compostos que dominen la creació neològica són els que s'aproximen a la sintagmació. També s'observen algunes tendències en el sentit que els compostos nominals han reduït les seves relacions de gradació semàntica, la coordinació i la posició, o que les unitats sintagmàtiques més habituals són les formades per nom i adjectiu, nom i sintagma proposicional. Igualment, aquí s'observa la influència d'altres llengües, com el castellà, que sembla que han desplaçat les formes més genuïnes. Justament, la influència d'altres llengües s'ha analitzat en l'apartat de neologismes per Manlleu. L'anglès és la llengua de Manlleu més freqüent en la premsa en català i el tercer recurs més productiu, seguit pel castellà. Destaca també que els procedents de l'anglès presenten un grau d'adaptació molt baixa, cosa que no passa amb els procedents del castellà. Tot i que el llibre Els manlleus del castellà i de l'anglès es tracten en dos capítols independents, ara en faig una valoració conjunta. Una de les característiques dels manlleus del castellà és l'alt grau de variació formal que hem trobat, fins i tot en la mateixa font de buidatge. Això passa sobretot en les formes que acaben en on. Els manlleus del castellà més destacat, o el manlleu del castellà més destacat, és Vivenda, que doblaria en nombre d'ocurrències el segon, que és Novi i Nòvio. Alhora, s'ha detectat algun cas d'unitats lèxiques molt productives, cutre, pijo, que a la vegada generen força derivats. Els neologismes més documentats en anglès han estat block i playoff. Un aspecte que crida l'atenció és el nombre elevat de noms i adjectius de to negatiu o despectiu que s'utilitzen sovint com a qualificatius personals procedents del castellà. Garrulo, gilipolles, lasta, macarra, listillo, pringat. I en el cas de l'anglès destaquen els vinculats als esports, seguits per l'estic i la música. Passo a la truncació. La primera constatació en relació amb els processos neològics de truncació
és que responen a criteris fonològics. Per tant, tenen un caràcter més espontani i més efímer, perquè no sempre tenen pervivència en el temps. Es distingeix entre processos neològics d'abreviació, acronímia i siglació, en aquest ordre de productivitat. El buidatge de les dades ens ha permès constatar els neologismes més recurrents, crono, sociovergència i ONG. Altres dades ens permeten constatar tendències d'ús, com ara que normalment els de siglació sil·làbica tenen una accentuació paroxítona, grapo, pima, mentre que els de siglació alfabètica la tenen oxítona, CD, DNI, MP3. Les abreviacions de dreta a esquerra són més nombroses i de tipologia diversa. COLE, COMPI, PRESI, DEMO, LOGO, QUARS. Els tres camps semàntics més productius són l'oci, cultura, la política i l'economia empresa. I també en aquest bloc es nota la influència d'altres llengües com l'anglès, el castellà, l'italià, el francès i l'alemany. Acabo amb els neologismes semàntics, és a dir, els canvis de significat. Aquests són potser els més difícils de detectar perquè no presenten cap evidència formal i solen aparèixer sense cap mena o sense cap mena de marca tipogràfica. Tanmateix, són unitats força regulars amb poca variació formal. Quant a la classificació de les unitats, podem dir que bàsicament corresponen al que anomenem resemantització, parasemantització i habilitació. Des del punt de vista de l'anàlisi lexicosemàntica, els neologismes són un 73%. Els neologismes en un 73% es podrien adscriure a camps semàntics definits. Els més productius són esport, política, economia, cultura, tecnologia i transports. Destacaríem que de vegades es detecta que d'un camp lèxic han passat a un altre. En són exemples els mots relacionats amb el cromatisme i amb el món bèl·lic. Així, en esport es pot parlar del triomf blanc, però podem apostar pels cotxes verds. De la mateixa manera, en camps de futbol es pot afusellar el porter, o es pot decapitar un dirigent polític, o el preu de l'atur es pot disparar. Per acabar, voldria apuntar que la recollida de dades en aquest àmbit mostra la necessitat de renovació, actualització i modernització de les nostres fonts lexicogràfiques, tot i que som plenament conscients que els recursos expressius que genera una llengua i les obres lexicogràfiques evolucionen a velocitats diferents. Per posar només un parell d'exemples que cau en el sentit d'embolic, seria un neologisme si mirem les definicions del DIEC 2. De la mateixa manera que ho seria punxar en el sentit de manipular una línia telefònica o perdre, fracassar. Excepcions que, dit sigui de passada, ja es recullen en el diccionari de la RAE. Per tant, hi ha encara molta feina a fer. I aquesta és una de les línies futures de recerca de l'equip. Oi que sí? Moltes gràcies. Hem pogut veure l'interès que presenta una obra d'aquest tipus i ens podríem preguntar, una mica per cloure, és i tota aquesta recerca per a què? Per què i per a què? Sobretot per a què? I com deien molt bé els autors de l'obra i l'editora de l'obra, les llengües, si és veritat que les llengües evolucionen d'una manera permanent, consignar una mica quina és aquesta evolució és d'alguna forma un deure que tenim els lingüistes de cara després a fer accions de caràcter lexicogràfic, etc. El català evoluciona. En aquesta obra això ho sabem, però el que no sabem moltes vegades és evoluciona com, en quins aspectes evoluciona. Aleshores, en aquesta obra, el que representa el seu contingut
és una síntesi que de com, a través del lèxic, un, les diferents varietats del català evolucionen d'una forma bastant harmònica. No hem d'oblidar que és un material extret de premsa, i tampoc hem d'oblidar que a la premsa normalment hi ha serveis lingüístics que regulen l'aparició de les unitats. Però això significa, si ens creiem aquestes dades d'aquesta evolució harmònica, que diguem-ne l'èxit del que pot ser l'estandardització del registre escrit és un fet, perquè en el creixement de les llengües, en allò que és nou, el que no s'hi percep és una diferència de les regles de la gramàtica que es posen en joc en les diferents modalitats dialectals. La segona cosa que podem constatar és, i és veritat, però en canvi, que hi ha diferències en els resultats o en les llistes de paraules que procedeixen de les diferents modalitats del català. Però, com hem vist abans, n'hi ha unes que són perfectament predictibles perquè estan lligades amb el territori, però la regla gramatical continua sent sempre la mateixa. Per tant, això podria ser una dada des del punt de vista ja de la lingüística general, no només del català, que realment la gramàtica del lèxic que hi ha en el conjunt de la comunitat, de la comunitat catalanoparlant, aquesta gramàtica del lèxic és una gramàtica molt àmpliament compartida, i que en canvi s'hi mostren aspectes que ens permeten diferenciar-nos, que és el que hauríem d'estudiar. Això d'una banda pel que fa al contrast. Per l'altra, valorar els resultats d'aquesta obra en el sentit que ens donen un bon material perquè puguem anar actualitzant els diccionaris. Tots sabem, com han dit abans, com acaba de dir Joan Julià, que correm més els parlants que els diccionaris, i això és un fet, i que consignar una paraula nova en un diccionari només es fa en el moment que hi ha un ús abundant que mostri d'alguna manera la seva estabilització social, perquè és que si no ens podríem equivocar molt posant paraules en el diccionari que al cap de dos dies desapareixen. Però n'hi ha algunes que ja estan en circulació des de fa molt de temps i que en canvi no hem estat capaços de detectar que no eren en el diccionari. Per exemple, el neologisme d'aquest any 2014. Algú es podria imaginar que Estelada, entès com la bandera, no era en el diccionari? Sembla mentida, oi? Perquè no és una cosa de fa dos dies, sinó és una cosa de ja fa molt temps. Doncs bé, l'Estelada no és en el diccionari de l'Institut. Lògicament, gràcies a l'aportació que s'ha fet de quin és el neologisme de l'any, hem pogut detectar que és una paraula que corre pressa d'enquivir-se, d'entrar en aquest diccionari normatiu. Doncs bé, aquestes recerques, com la que presenta aquest llibre, sobre els neologismes, que ens permeten veure si realment hi ha vigor creatiu en els parlants del català, utilitzant els propis recursos o deixant-se seduir per la facilitat dels manlleus. En aquest cas, de quins manlleus? Perquè és evident que aquí no hi ha gaires manlleus del castellà, però torno a dir, és premsa escrita mediatitzada moltes vegades per un servei lingüístic, perquè dades, per exemple, de l'Observatori, que no són aquí, mostren que si donem els neologismes, en el sentit que no són el diccionari, més representatius del registre oral, tots són castellanismes. El bueno, el pues, l'asta i l'aixins són a la llista, a la capçalera d'aquelles paraules que s'utilitzen més que no són en el diccionari. Per tant, relativitzem efectivament la significació que tenen determinats resultats que aporta aquesta recerca, però en canvi posem molt d'èmfasi en el gran valor que té perquè ens pot orientar de cara a la confecció i actualització, sobretot de les obres lexicogràfiques. Moltes gràcies en nom de la secció filològica i de l'Institut d'Estudis Catalans per haver vingut en aquesta presentació. Us convidem, si no a comprar, perquè és un llibre molt car, nosaltres ens agradaria que es vengués, però
a revisar-lo almenys i veure quina utilitat pot tenir per als uns i per als altres, i em sembla que entre tots podem dir, sense exagerar gens, que en aquest cas que ha estat un finançament molt ben utilitzat. No s'ha balafiat en absolut els recursos que s'han donat, i això ha quallat en una obra que em sembla que té una presència que ens pot enorgullir a tots. Moltes gràcies.